La crisi del coronavirus i l'ordre de confinament han estroncat de ple l'activitat als jutjats. Quan es pugui reprendre l'activitat, Justícia adverteix que la situació serà de col·lapse. A més, caldrà fer molts canvis per tal que el funcionament del jutjat s'ajusti a les mesures de protecció per evitar contagis. La justícia té clara la situació que es trobarà als jutjats després del confinament. Encara més i més piles d'assumptes per solucionar. L'estat d'alarma en va aturar pràcticament tota l'activitat ordinària i es van haver de suspendre molts judicis. En l'àmbit familiar, per exemple, se'n van cancel·lar 500 i cada vegada es veu més a prop el col·lapse. Ens trobem un 2020 ja assenyalat i tindrem que encabir totes aquelles causes que estan suspeses. I a més haurem de fer front a l'important nombre d'assumptes que apareixeran de nou lligats al que és la crisi del Covid-19. Els preocupa molt la jurisdicció social, que rebrà totes les impugnacions dels ERTO i fins i tot acomiadaments de treballadors. També preveuen problemes als jutjats contenciosos, que hauran de resoldre totes les al·legacions de multes per trencar el confinament, i els jutjats civils, que rebran impagaments d'hipoteques o de lloguers. També creuen que hi haurà acumulació de casos als jutjats de família per compensar custòdies de menors que durant el confinament s'han hagut de modificar. Amb tot, preveuen una tornada als jutjats negre, però no només per això. Serà una entrada brutal d'assumptes que, si no ho gestionem amb intel·ligència, acabaran col·lapsant un servei públic, el de l'administració de justícia, el de jutjats, que ja era crític de per si. La conclusió és claríssima, les dinàmiques que veníem fent fins al moment no es poden reproduir. No es poden reproduir ni a curt ni a mig termini. Sales de vista com aquesta, amb el públic molt junt, o magistrats i advocats l'un al costat de l'altre, amb poca distància, ara fan mal a la vista. Per això, el TSJ i els departaments de Justícia i de Salut estudien un pla sanitari per reconfigurar tots els espais judicials. No ens permetrà celebrar els judicis tal com ho fèiem. Caldrà controlar quanta gent està dins la sala i quanta gent espera en els nostres passadissos als edificis judicials. Les estrades i la presència dels operadors jurídics en les estrades hauran de garantir la distància mínima de 2 metres. La Ciutat de la Justícia no els preocupa especialment, però sí altres edificis judicials de Catalunya, més reduïts, on de ben segur que caldrà fer torns per no coincidir tots els treballadors alhora. Aquesta és la situació que es preveu als jutjats, que ara mateix estan pràcticament buits. Des del decret d'alarma només treballen de forma presencial els serveis considerats essencials, és a dir, els jutjats d'instrucció de guàrdia, la guàrdia de menors, els jutjats de violència contra la dona i el registre civil. La resta fan teletreball. A Catalunya, 1.800 jutges, magistrats, secretaris judicials, fiscals i metges forenses disposen d'un ordinador portàtil, s'ha dit pel Departament de Justícia, per poder treballar des de casa. A més, estan intensificant les videoconferències per evitar el contacte físic. Des del decret d'alarma s'han fet, per exemple, al voltant de 610 videoconferències entre els jutjats, els advocats i les comissaries per prendre declaració als detinguts i evitar el trasllat als jutjats.